És el moment en el que els agents de la unitat d'estupefaents treuen emmanillat del seu propi domicili un home al que acusen d'un presumpte delicte de tràfic de drogues. L'han detingut avui a primera hora del dematí després d'escorcollar l'habitatge situat al carrer Pic Cebollera, al Palmesà, barri de Son Gotleu. Fins allà, més d'una vintena de policies s'han traslladat després de mesos d'investigació. Els agents han accedit a la casa després de forçar la porta i al seu interior han intervingut diverses quantitats de droga. La droga incautada ha estat traslladada a les dependències policíaques on està sent analitzada. El detingut, de nacionalitat nigeriana, ha estat traslladat a les mateixes dependències en espera de passar a disposició judicial. De fet, l'operatiu continua obert, tot i que pel moment es descarten noves detencions. La magnitud de l'operatiu i la gran quantitat d'agents participants en el mateix, no obstant, ha passat pràcticament inadvertit entre els veïnats. Les forces de seguretat han actuat minuts després de les 7 del dematí per evitar precisament la presència de curiosos que poguessin entorpir la seva feina.